Nosaltres continuem recabant informació, o sigui que és una informació per a tenir una idea el més completa possible de les afeccions que pugui ocasionar aquesta ampliació del port. Pensem que hi ha, jo ho he dit sempre, hi ha possibles aspectes positius, però s'han de pal·liar d'una manera molt clara els aspectes negatius, que són molts i molt amples, mitjançant una nova declaració d'impacte ambiental.